Bueno, pues us venim a presentar el que és el projecte de Gifinet. Val? Realment el que nosaltres tenim aquí muntat és un projecte que és el RIFE, val? Que és una subvenció que ha donat de... Això és punt, eh? Gifinet ha demanat una subvenció europea, val? Pel tema de les xarxes aquestes que fa GIF i que són les xarxes lliures, val? I la Unió Europea els hi ha donat l'aval, val? I li han anomenat RIFE, són unes nomenclatures, ja no recordo d'on ve. Però bueno, a partir d'aquí GIFI va muntar el que és el que seria el concurs, el tema aquest, val? I es van presentar, a Massana es van presentar quatre projectes, val? I aquestes quatre organitzacions, val? Van presentar el projecte d'aquí. El que engloba les connexions entre el Moster, Reus, Vilaseca i Tarragona i Hortoneda. Val? Val? Bàsicament és Jaclap Valls, Jaclap Baix Camp, TGN1, que són de Tarragona, i que és el popular al Rebotim, que és de Vilaseca. Val? Amb qualsevol d'ells, bueno, si estigueu... Depenent del lloc on estigueu, que si us cau més a prop de Tarragona i això, doncs llavors us aniríeu anant connectant amb cada un d'aquests grups. Val? En principi cada un dels tres bàsicament aquests d'aquí, perquè Valls està ajudat a fer el projecte, val? I, però com si haguéssim dintre del projecte no està. És a dir, entra, és a dir, seria Jaclap Valls, és la que ha donat un gran suport, però ells ja tenen la infraestructura i RIFE, entrarien dintre d'aquestes quatre. Tot i així, si pregunteu a Jaclap Valls per qualsevol dubte, qualsevol problema, també ells també us ajudaran. Val? Bueno, jo soc tant soc d'aquí com d'aquí. El Jordi, que és el meu company, que està a Vilaseca, ja està a dalt al Moster, val? Pues també formen part d'aquí amb altres companys que no han pogut venir també. No? Llavors, en el cas de que vosaltres estiguéssiu a la zona de per aquí a Reus, val? Si us tinguéssiu que connectar al Supernova d'aquí, pues us podríeu posar en contacte amb nosaltres, val? Nosaltres us informaríem de com gestionar o quina és la millor opció per poder-vos connectar. En cas de que estigués més a prop de la seta i això, o amb una connexió o almenys un contacte per poder establir una mica què és el que es farà o com orientar el projecte. Val. Primer que tot, val? Què no és Gifinet? Val? Pues és no és comercial, no hi ha una empresa darrere, val? Per tant, el dia que se us penja una antena, el dia que hi ha un problema de qualsevol cosa, clar, no pots trucar a ningú perquè no hi ha ningú darrere, val? No som un proveïdor d'internet, no és un sistema de pagament, val? No tens unes quotes mensuals, la xarxa és mantinguda pels col·laboradors, val? Per així dir-ho, és com un voluntariat, val? Que vas anant, la gent s'implica en el projecte, val? I en funció del que és cadascú, doncs, va aportant el que pot. Val? Pots sortir sempre que vulguis, això vol dir que un cop estàs dintre de... Si tu vols connectar a Gifi no et demana uns mínims, que estiguis involucrat, que hagis de fer uns d'això. No, simplement si t'hi vols connectar t'hi connectes, si vols aportar coses hi aportes i si no vols aportar-hi res no hi aportes. Val? I si simplement vols fer servir l'infraestructura, fa servir l'infraestructura. No obliga ningú a fer res, ni això, és un voluntari. Val? Si vols fas i si no, doncs no, tampoc no.
Què és Gifinet? Val? És un projecte obert. És la coordinació, val, entre els diferents... Val, bueno, això, que es puguin comunicar entre les diferents xarxes, diferents serveis. Qui pot col·laborar en aquesta xarxa? Pues poden col·laborar particulars, empreses, administració, qualsevol persona, qualsevol organisme i qualsevol el que sigui. Val? Què podem fer? Pues, bueno, són xarxes públiques i pràcticament el que enriqueix això és que els mateixos usuaris són els que aporten el contingut a la xarxa. Val? Què ens permet fer? Pues, per exemple, dius, ostres, pues, hi ha un que coneix sobre centralades IP, pues, pot muntar una centralada IP dintre de la xarxa i que dintre de la mateixa xarxa podeu trucar entre els mateixos dispositius. O que a més diu, pues, mira, jo si vull trucar trucades fixes amb números fixes, pues, també es puc deixar de sortir, per exemple. Val? Però això ja serà la persona que organitza aquell servei. O una persona que munti un servei de peer-to-peer, de descargues, o un servei per jugar, o un servei de el que dongui, val? Un servei de per un disc dur online, val? Per poder descarregar-se coses, el que sigui. Val? L'avantatge d'això és que no necessites, o sigui, si jo munto aquí, puc... Aquí a Reus, com que el projecte arriba fins a Tarragona, doncs jo des de Tarragona puc accedir a coses que tinc aquí a Reus, o que podria tenir al Moster, o que podria tenir a Vilaseca, val? Sense necessitat d'estar en el lloc físicament. Val? És a dir, s'ha de pensar que és una xarxa. Val? Llavors nosaltres accedim des del punt on estem, des on se'ns permeti arribar a la xarxa. Vale, això és. Val, pràcticament doncs és això, són xarxa oberta, lliure i neutral. Què vol dir xarxa oberta? Val? Bàsicament, quan nosaltres muntem el tema de les xarxes, s'utilitzen doncs, tipus d'antenes d'aquest tipus, d'aquest altre, val? O aquest altre tipus d'antenes. Són diferents tipus. I el que ens diu de xarxa oberta, el que ens està indicant és que jo quan m'estic connectant a Gifi, el que asseguro és que no caparé el tràfic per la meva voluntat. Val? Què vol dir? Que dic, no, com que aquestes antenes les vaig pagar jo faré servir tot el canal i si algú s'hi vol connectar, pues, dos pedres perquè aquestes les vaig pagar jo. Doncs pues no, val? Perquè estàs dintre d'un projecte col·laboratiu. Val? Per tant, encara que tu les paguis, altres persones poden fer ús d'aquelles antenes. L'altra cosa és com se subvencionen aquestes antenes. En lloc que us dius, pues mira, entre 8 persones farem servir aquest de troncal, pues entre tots 8 es paga les antenes, vale? Doncs es reparteix entre tots, però bueno, això més endavant ja veurem com s'organitza. Pràcticament pues és això, un sistema d'usuaris, vale? Que se van connectant a el que són els routers. Els routers bàsicament, vale? Serien pues, gent d'aquest tipus, val? Que se'n diuen microtic, val? I llavors aquí el que ens permet fer amb aquest tipus de routers és que és molt configurable, pots configurar moltes coses i enllaços i tot això pues, al final acaben anant amb això, amb que aquí faries l'enllaç entre les antenes i aquí la configuració entre elles perquè funcioni tot correctament, val? Perquè sàpiga cada cop que envies un paquet cap a on l'ha d'enviar. I llavors bàsicament el que acabes fent és això, és a dir, tu tens, això ho tens a casa, val? Que això es connecta amb altres, val? Llavors si tu necessites accedir aquí, però això farà anirà fent el salt fins a arribar al lloc on correspongui. Val? Això seria el que necessitem a casa, val? Bàsicament seria doncs, una antena, que la posaríem bàsicament a dalt al terrat, baixaria un cable que el connectaríem aquí, val? Llavors a partir d'aquí, on vulguis, si vols connectar-lo directament, hola, bones. Si voleu connectar-lo directament a l'ordinador, podríeu connectar-lo, tinc un cadires de sobre, no ho sé.
podríeu connectar-lo directament a l'ordinador, o en aquest cas, com que aquest dispositiu és wifi, doncs tots els dispositius, tots els mòbils i totes aquestes coses també les podríeu arribar a connectar. Siguiente. Ara, vale? Epo. Val? Pues, bueno, aquí hi ha diferents exemples. Aquest d'aquí, val? Seria aquest tipus, val? Que seria això, el d'allò amb el plat, seria aquest tipus, i l'altre és com aquest. Val? Però bueno, també hi ha d'aquest altres, hi ha de molts tipus. Es podrien utilitzar. Nosaltres normalment sempre utilitzem les Ubiquiti, val? Perquè bueno, ja ens hem familiaritzat amb aquestes i són més còmodes de treballar i tot això. Val? I a part de, per temes de protocols i tot això, doncs sempre és millor que tot sigui de la mateixa casa, per dir-ho d'alguna manera. Es poden unir de diferents? Sí, es poden, no hi ha problema. Però bueno, sempre per facilitat i per comoditat sempre s'utilitza. Utilitzem nosaltres aquí, a la zona d'aquí, les Ubiquiti. Val? I com a, després de la Ubiquiti, el Microtik aquest petitat. Yep. Com és que s'ha anat per aquí? Epa. Sí, Pedro. Això representa la bolsa tant de aquí. Vale. Què és el que... Què és un supernode? Val? Bàsicament, vosaltres seríem nodes finals, això seria un node que es connectaria a un supernode, i un supernode, bàsicament, el que és una antena, bueno, és un lloc on hi ha aquest tipus d'antenes que són més llargues, on connecta diferents clients. Val? O sigui, des d'aquestes antenes rebríem tots els clients finals. Val? Tindríem doncs, uns quants que es connectarien entre elles. I aquests serien els enllaços que faríem entre les diferents pobles. Val? En aquest cas, des del Moster a Reus, val? Doncs faríem un enllaç així. Llavors el Moster també té aquestes així, a Reus també tenim aquestes així, i llavors cap a Vilaseca doncs el mateix, cap a Tarragona el mateix, i aniríem fent els enllaços així entre les troncals i a les sectorials perquè la gent s'hi pugui connectar. Val? Quin és el principal inconvenient d'això? És que bàsicament necessites veure on està l'antena físicament. Si no hi ha visibilitat directa, problema. Val? Llavors, a vegades, si no hi ha la visibilitat directa, doncs sempre es pot mirar de tantejar la cosa. Millor a vegades dius, ostres, jo aquí no hi veig directe, però aquest que està connectat, sí que allò, doncs, a males, de moment fem un pont d'aquí cap aquí, que aquest m'ha ficat una antena mirant cap a mi, jo li miro cap a ell i després d'ell m'ha connectat directe. Val? Sempre es pot mirar de trampejar una mica l'assumpte. Val? Sempre, llavors, doncs, bueno, a la llarga, doncs, millor dius, doncs, mira, doncs, com que veiem que hi ha per aquí la zona aquesta, hi ha bastantes persones que es troben d'aquest tipus, doncs, si posem un supernode en aquest altre lloc, doncs, no passarà. Llavors el que faria mentre supernodes se fa un altre enllaç d'aquest així i es fica una allí perquè se puguin connectar tota aquella resta de clients. Val? De moment aquí a Reus comencem amb un supernode, val? Que el tenim al carrer Morell, vale? Que està per allí a la plaça Sant Jordi, és? Part de Sant Jordi, part de Sant Carrefour. Part del Carrefour. Vale? Llavors, bàsicament és pujar de l'alt terrat i anar a mirar. Val? Si més o menys veieu per allà una antena superbèstia que està allà, és que teniu visibilitat directa. Llavors és viable. En cas de que no sigui així, llavors seria mirar quina és la millor solució en funció de cada un dels casos. Vale? Ai, espera. Vale, tot baix. Sí, aquest és el de Reus. Val? Per tant, ja veu la infraestructura que està muntada.
Cada tram són de 3 metres, saps? En total eren 12 metres. Doncs pues això. Per tant, es veu, són 12 metres. Sí, sí. A la punta, bàsicament el que s'acaba veient és una cosa superfina amb una cosa blanca a la punta. Val? Que és el d'això. I aquí a dalt de tot és on hi ha les sectorials, i és perquè es connectin. I aquestes grans són les troncals. Aquesta és la que apunta a Vilaseca, i aquesta és la de... No, aquesta Vilaseca i aquesta Montell. Mm-hmm. Ah, ja, ja... Sí, correcte, amb vostè. Amb vostè i aquesta és la seva. Val? I aquesta és una altra supernova, val? Aquesta seria una troncal que faria enllaç cap a un altre lloc, i aquestes serien les antenes clients, bueno, les sectorials on se connectarien els clients. Val? Val, el projecte GIFI, doncs, bàsicament ja es veu. Val? Tot això d'aquí fins aquí, pues tot està bastant unit, val? Hi ha bastant de fato. Sí que per la part aquesta està una mica buida, val? Aquesta part d'aquí està també molt, molt repleta, val? Que és la part de Tortosa, això que ja estan dient tu. Val? I aquí és on estem nosaltres, que és on nosaltres intentem muntar el projecte. Això d'aquí és la zona de baix, que és on enllaçarem en un futur el projecte que nosaltres tenim amb Valls. Vale? Doncs Valls i el projecte de Rife estaran units. Em sembla que al final s'acaba unint. S'acaba unint ara al principi ja l'unim. Al principi no, però després s'uneix. I llavors, pues, clar, la gent que té per aquí els supernodes i tot això, que té tots aquests punts blaus, vale? Són persones que han projectat un punt que diu jo vinc aquí i m'interessaria poder-me connectar, val? Llavors, pues, bueno, aquí hem ficat la gent aquesta, llavors, clar, després a la pàgina de GIFI, pues, t'acabes connectant amb aquells, pues, t'he mirat de contactar i això, val? Les xerrades aquestes, pues, bàsicament és per intentar unir a totes aquestes persones, ficar-ho en comú i poder-se comunicar, val? Llavors, pues, bueno, sí, clar, això seria que us podem intentar connectar cap aquí baix. Llavors, intentar engrandir cap aquí i llavors podríem tenir connectat tot això amb tot això. Que seria un gran cap, però bueno, de moment el projecte no arriba tant. Vale? Això és el projecte, vale? que tenim subvencionat. L'avantatge que sigui un projecte subvencionat és que actualment tu per connectar-te a qualsevol supernoda no necessites pagar res, val? Si intentéssiu fer un supernoda en qualsevol altre lloc, val? Pues clar, llavors totes aquelles persones que estan interessades en poder-se connectar, pues llavors haurien de pagar una mica el que és la infraestructura. En aquest cas, com que nosaltres hem pogut demanar aquesta ajuda de la Fundació GIFI, ens paga tota la infraestructura, val? Llavors, l'avantatge que tenim aquí respecte als altres llocs és que si vosaltres dieu pues jo m'hi vull connectar, bàsicament és agafar, configurar les antenes i ja està, no heu de pagar res a ningú, val? Perquè això ja està subvencionat. En altres llocs, en altres territoris, anirà en funció de com estigui allò. Allò a vegades hi ha supernodes que ja estan subvencionats, aquí ja estan tots pagats i amb allò no heu de pagar res, com hi ha alguns que, pues, que potser encara s'ha de falta pagar, potser s'han de pagar 50 euros, o potser s'han de pagar 100 euros, o això va una mica en funció bé, val? De cada lloc. L'avantatge que tenim nosaltres aquí és que això tenim solucionat. Val? I aquest és el que tenim aquí. Val? I és on és aquí. Si poder el dia de demà, si comencem a créixer i això, un altre per aquí a l'altra zona o per aquí, doncs també serien interessants fer diferents supernodes, poder-los connectar entre si i això. Però bueno, de moment el projecte és aquest. Vale? Aquí el tema del baix camp, val? És... Val, bàsicament el que nosaltres tenim, doncs, és l'enllaçar aquest d'aquí. D'aquí a aquí i d'aquí a aquí. Podem arribar a Riudoms? Sí. Podem arribar a Vinyols? Sí. Podem arribar aquí? Sí, sí, sí. A totes les zones aquestes de per aquí, tot això d'aquí, més o menys no hi ha problema per poder fer l'enllaç. Vale?
Què seria, no sé, o sigui, a l'oest de Riudoms o a l'oest de Montbrió del Camp o d'això, seria bàsicament que aquella persona pugui muntar el supernode allà on està ell, val? Intentar trobar, o sigui, per exemple, els més viables és Riudoms i és Vinyols, vale? Perquè estan més a prop. Llavors diries, ostres, pues d'aquí, si no em puc connectar aquí, podem connectar aquí al Moster. Llavors aquí a Riudoms muntaries un supernode, que seria una antena, intentaries buscar els clients perquè el teu supernode pugui ser el més rentable possible, val? Dius, pues mira, les dues antenes pues costen, per dir alguna cosa, més o menys 180 euros, 160, 180 aproximadament, val? Més la torre, més no sé què, més no sé quantos, entre pitos i flautos, pues me'n vaig als 400-500 euros. Dius, pues bueno, quantes persones, si saps que si trobes les 100 persones, si paguen 100 euros cadascú, ja tenen la infraestructura muntada. Si en trobes més, pagaran menys. Val? Llavors aquí és el tema aquest. Que s'ha de pagar, quantes vegades s'ha de pagar? Home, només has de pagar una. Saps? Mentre les antenes funcionin, un cop la infraestructura està muntada, és anar-la mantenint. Quin és el problema? Que el dia que es xafi una de les antenes, a totes aquelles persones que aguanten, que es connecten sobre allí, pues, s'han de responsabilitzar de que té un cost les coses, vale? I pues, si som, jo què sé, 10 persones connectats amb una antena i aquella antena s'ha cremat, pues, s'haurà de pagar, vale? Entre tots 10. Vale? Vale. Bueno, és això el que estàvem comentant. Vale? Pues, bueno, 600, bueno, depèn dels llocs, pot variar una mica el supernova o la sectorial on s'estigui muntant. L'usuari final bàsicament són 100 euros, que és una antena d'aquestes que pot costar entre 60, 50 i 60 euros, més un catxarret d'aquests, que costa 20 euros, i una mica de cable i les coses, val? Mal menys, és un aprox, val? En funció del lloc on estàs, perquè si estàs molt a prop amb antenes petites és suficient, i si estàs més lluny doncs necessitaràs fer unes antenes més grans, val? És un preu orientatiu. I això és el que acabaria pagant tots a repartir entre tots els clients que s'acaben connectant. Val? Llavors, és això, si algú de vosaltres doncs, és de les Rodalies, doncs, clar, l'interessant és intentar buscar els màxims clients que s'hi volen involucrar en el projecte. Val? Com podem veure si els enllaços són viables, val? Perquè a vegades dius, ostres, pues no tinc molt clar, sí que hi ha visibilitat, no en tinc, no ho sé, perquè és que no ho acabo de veure, perquè està molt lluny, la visibilitat no l'acabo de veure molt fina, val? Pues des de la pàgina de Giphy, val? Pots muntar els punts i veure el que serien els perfils, val? Un cop has muntat els dos punts, et dirien quins són els perfils, d'aquests tres, quin és l'ideal? L'ideal és aquest, val? Que entre un punt i l'altre no hi tinc cap tant. Val? En aquest d'aquí tindríem problemes aquí i aquí. Val? I, bueno, i aquí també, val? Perquè estem rossant massa el que seria la connexió. Quan nosaltres fem una connexió entre els dos punts, no només necessitem que l'enllaç sigui viable, sinó que també necessitem un marge, val? Que és el Fresnel. I és per així dir-ho, la cobertura, val? Per dir-ho d'alguna manera, necessites una mica de canya per poder fer traspassar les dades. I aquí pues, és completament inviable. Val? Això, és a dir, aquí amb tots aquests talls no seria possible fer la connexió. Val? Llavors, abans de dir comprar-se les antenes i anar a casa i començar a muntar les antenes i dir sí, que no sé què, no sé quantos, doncs abans s'hauria de fer un estudi previ per veure si l'enllaç és viable o no és viable. Val? Altres maneres de fer-ho és a través de la pàgina aquesta. Val? arlink.vrt.com, val? És això que us deia, el de Fresnel. Val? En aquest cas podem veure que l'enllaç és viable, però aquí tenim uns punts que ens podrien tocar la pera. Què vol dir? Que millor l'enllaç sí que el podríem fer,
però l'enllaç és precari, tenim falls de, quan intentem connectar-los tarda molt, en sé que es desconnecta, en sé que poden passar 50.000 coses, llavors sempre és millor que dintre d'aquesta franja no hi hagi res. Val? Llavors en aquest cas, un enllaç com aquí més lluny de Reus per aquí, doncs amb Espujol, doncs l'enllaç no seria de tot viable, potser seria més viable des d'aquí en vostè, un enllaç, per exemple. Llavors, per això us dic que en funció d'on esteu, a millor us és més viable connectar-ho amb un lloc o connectar-ho amb un altre. Els serveis, val? Bàsicament, dintre de Gifi... Aquest... Hi ha un límit de distància? Bueno, el límit és bastant llarg. Podria... Depèn de... Depèn d'on te vulguis connectar. Si te vols connectar a una sectorial o te vols connectar a una troncal. Val? Si tu el que vols muntar és una troncal, el que fas és muntar dues antenes d'aquest tipus així, que són parabòliques. Vale? Particular. Sí, és a dir, tu muntaries de particular a particular, per dir-ho d'alguna manera, muntaries dos d'aquest tipus parabòliques, les encararies, i més o menys si la distància és bona, si ja la visibilitat és bona, no hi ha problema. El problema és que la Terra té una mica de curvatura i es volen, per exemple, s'està intentant fer un enllaç entre aquí i Mallorca. Quin és el problema? Que el problema és la curvatura. Vale? Llavors què passa? Que dius, ostres, doncs des de Salou seria el millor lloc. Doncs no, doncs és millor tirar més enrere i anar cap a dalt a Mont-ral o d'allò, que tens més altura per poder fer l'enllaç més d'això. I a part el mar et fa de mirall, que també és un altre problema que hi ha. Val? Llavors, a no ser que te vulguis, ja et dic, si no te vols flipar amb distàncies així, en principi si la visibilitat, si tens visibilitat no és problema la distància, sempre i quan, ja et dic, no voleu flipar-vos. Però si hi ha un objecte al mig... Si hi ha objectes, l'àriamos. Llavors l'has d'esquivar. L'has d'esquivar d'alguna manera. O sigui, has de ficar un altre en un altre lloc i fa una mica triangulació o alguna cosa d'aquestes. Llavors, això que podem trobar dintre la xarxa? Val? Pues dintre la xarxa podem trobar pues bàsicament el que cadascú vulgui pujar. Val? Aquí hi ha uns exemples. Val? Pues, per exemple, en el primer cas, imaginem-nos que som un institut, val? I volem oferir servei als nostres als nostres alumnes, doncs, per exemple, pot ficar dintre de Gifi la web de l'institut i els alumnes se connectarien a través del pròxim, bueno, a través d'un IP, dirien, doncs, connectar-nos a tal IP, i a tal IP hi hauria la web del servidor i llavors allà es podrien validar i podrien fer el que sigui. Val? O servidors de correu, o un disc dur per poder ficar coses a internet, o millor doncs, dius, publico, ja sé, doncs, ara tothom s'està baixant la pel·lícula, no sé què, doncs, en comptes de tothom anar a buscar i descarregar-se aquella pel·lícula, se la descarrega un i tots anem a buscar-la en aquell disc dur que està allà en un lloc que algú l'ha posat. Vale? Bàsicament, per el que tothom s'acaba connectant, vale? Són per les portes d'internet. Per poder-se connectar a internet, val? I poder accedir pues, a tota una sèrie de privilegis que ens pot donar l'internet. L'avantatge que ens pot oferir el tema de servei aquest, dius, bueno, però jo internet ja el pago a casa, dius, a mi això tampoc no és una solució. Pues, podria ser una solució en el cas de que, per exemple, tu tens aquí una casa i tens una masia a un lloc, val? Jols, o per aquí la bona, no? I dius, clar, jo allí quan hi vaig doncs no tinc internet ni tinc res, i llega dos per tres, doncs m'aixafen la porta i estic a estos nassos que m'estan robant i que no sé què, i no sé qui són, i doncs pam, li fiques una càmera IP, te connectes des d'allà al lloc, et connectes amb una antena cap a Gifi i pots fer VPNs, o sigui, tu des de casa fer un túnel privat fins a la teva masia i cedir doncs, el teu internet de casa directament allà a la masia. Val? Un exemple. Llavors dius, ostres, jo només pago un internet i tinc internet a dos llocs. A dos, a tres, a cinc, els que siguin. Val? Una altra manera, dius, doncs, mira,
en comptes de pagar ja una DSL, som 4 i entre els 4 paguem una fibra i ens repartim la fibra entre tots 4, val? Ja rebaixes els gastos de mensuals, val? És una altra manera. No sé, hi ha 50.000 maneres. L'avantatge de poder ara connectar aquí a Kifi, pues, com us deia, com que és un projecte subvencionat, durant el primer any l'internet també està subvencionat, val? Per tant, teniu un any d'internet gratis, val? Sense tenir que pagar ningú ni fer res a ningú. Després, en el cas de que s'acabi aquest any, pues, a lo millor hi ha algú que diu, jo dono part del meu ADSL, perquè hi ha gent que diu, ostres, pues, jo no, tota l'ADSL no el faig servir, val? Pues dic, pues mira, si jo tinc per dir algú 30 megas, pues no dono 10 a Kifi, i la gent que vulgui pues té 10 megas per poder-se connectar, val? I simplement s'ha de connectar al lloc de sempre. I és una altra manera de poder tenir internet gratis, no? A través d'aquelles persones que vulguin donar el seu internet o d'aquelles persones que està oferint un servei que dius, ostres, pues jo pagar 5 euros al mes sí que puc, però pagar 40 euros, que és el que m'acosta cada mes, pues, la butxaca costa, saps? Però 5 euros no més tant. Llavors dius, que tens una quota? Sí, clar, la quota d'internet, però no la quota de Kifi. Kifi, en el cas d'aquest xafer és una antena o qualsevol cosa, però sí, allò va a part, és una altra cosa, saps? Una cosa és el servei i l'altra cosa és la infraestructura. La infraestructura, mentre estigui bé, doncs no s'ha de fer res. No? Llavors aquí tenim els col·lectius que són els que s'encarreguen de mantenir-la activa, de que tot estigui bé, de que els enllaços es facin correctament i aquestes coses. No? I a nivell de... Bueno, has dit de portes d'internet, sí? És a dir, si tu comparteixes, no?, la connexió entre 4, 10, 15 persones, uh-huh. La xarxa és... Vull dir, quan dieu obert és perquè té accés a tothom, però a nivell de protocols, de seguretat, de privacitat, etc. Oberta, el que vol dir és, imagina't l'autopista, vale? Quan nosaltres diem que la xarxa és lliure, val, lliure i oberta, vol dir que no hi ha barreres, que tot el que hi passa hi pot passar, que no restringeixo a ningú perquè porti un burro, o porti un Fórmula 1, o porti un... Yep. O porti una moto, vale? Després, el que passi per dintre, això ja és problema de cadascú, vale? Llavors, si dius, no, jo faré, pues, me muntaré una VPN amb no sé quantes persones per poder compartir un enllaç. Bueno, això no, és... Però em refereixo jo, tu no veig a casa, no? Sabeixo X megas o sigui, però òbviament tu vols mantenir la teva seguretat, la teva privacitat, dins la teva... Sí, pots muntar-ho, si tu te muntes el teu, tu dius, pues jo perquè la gent se me connecti per casa, per cuidar-me en salut, aniré per proxy. I tindré tot registrat amb un proxy. I qualsevol persona que es vulgui connectar, que ho faci a través del proxy que tinc jo, que em demani usuari i contrasenya, que llavors això tu quan te valides a Kifi, que tu tens la teva antena, tu has de ficar, pues, allí tinc un proxy, val? I en aquest proxy llavors tu ficaràs el teu correu, i llavors la gent aquella que diu, ostres, pues a mi m'interessaria connectar amb, però, o a internet a través del teu proxy, llavors aquelles persones fiquen en contacte amb tu per dir, escolta, que m'interessa, com ho he de fer, què... D'allò, llavors tu dius, pues t'he de donar un usuari i la contrasenya, el teu usuari i la contrasenya és aquesta i t'has de connectar a l'IP tal. Mm-hmm. I ja està, llavors tu gestiones el teu proxy i tu deixes passar o no deixes passar el que tu vulguis. I dius, no, jo per al meu proxy només deixaré passar el port 80 i el 443. Doncs fas servir el port 80 i el 443. Diu, jo l'emule i això, doncs pues fora, tot cap a l'Spotify, cap a, doncs bueno, pues cap a, és, o sigui, tu permets o d'allò, és el que tu vulguis. El que potser t'ho referiré una mica és, si tu tens un ordinador, un mòbil, o sigui, un tiqui que pots tindre per casa, si al connectar-te a Kifi, la gent de Kifi pugui veure això. Això és clar, el típic analitzador de la xarxa. Com que tens un router, tu pots... O sigui, la teva xarxa privada, diguem que està tancada, mm-hmm. però tu tens accés cap a Kifi, no Kifi cap a tu. Llavors, en funció del que tu vulguis, configures l'aparell perquè Kifi tingui accés als teus recursos. O sigui, tu podries, com diu ell, tu si no vols compartir res, el router ho deixes tot tancat,
i no podran veure els teus ordinadors, ni podran seguir amb internet i res. Si tu li dius al router, doncs vull que puguin veure, jo sé, l'ordinador que tinc a casa perquè tinc una pàgina pública de web. Obres el port 80, per exemple, i tindrien accés a la pàgina web. Però tu pots tindre el capat i que ningú pugui entrar. Publiques els serveis. Si tu vols, estàs tancat i aquí ningú t'entra. No, no és pel fet d'entrar o no entrar, simplement, és a dir, tu podries, o sigui, de la mateixa manera que utilitzes internet per fer operacions bancàries o el que vulguis, és a dir, perquè no pots utilitzar xarxa de wifi.net, no? O sigui, hi ha algú que et dona portes a internet, simplement si els protocols estan preparats perquè cada connexió, doncs... Sí, no és segur. Bueno, aquí ja aniries amb el... És a dir, fins a quin punt és obert i encara respecte a la privacitat i la seguretat dels usuaris que col·laboren amb la xarxa. Clar, aquí obert és en funció del que cadascú vulgui. En principi, clar, és això, cadascú és lliure de fer-ho o no fer-ho. O sigui, hi ha gent que et dirà el que vulguis i per on vulguis. I altres que et dirà, doncs no. Mm-hmm. Però sí que entenc que si almenys capes, com a mínim deixar obert el port de les VPNs per poder fer una VPN en algun lloc i encara que passi a través teu, doncs que la informació viatgi xifrada, saps? Entenc que si almenys capes deixes això obert perquè aquella persona pugui tenir una mica de seguretat. I per exemple, els accessos a les pàgines de entitats bancàries, per exemple, són HTTPS, no, bueno, certificats, xifrat, li dono un punt afegit a la seguretat. Però sí que és veritat que amb una VPN, per exemple, podries mitigar una mica. Blindadíssim, no ho és. No, però això, o sigui, el compromís, no? Entre... El compromís que hi ha, o sigui, una cosa és el compromís de quan tu te connectes a Gifi, a través d'una antena, és que qualsevol persona, és a dir, el tràfic que passi per l'antena, és a dir, tu no li pots dir al veí del costat perquè t'hi vas emprenyar, li tanques l'accés, saps? O li baixes, dius, com que és un cabron, pues ara te baixo a 3 megas. Això no es pot fer. Mm. Vale? Bueno, no està ben vist. Bueno, no s'hauria de fer. Pots fer el que vulguis, però llavors ell s'anirà a les llistes de Gifi i dirà, escolta, que m'ha passat això. Bueno, el tema de les portes d'internet, bueno, el tema de particulars, bueno, tres quarts de mateix, el que hem estat dient tota l'estona, vale? Sortides a proxis, vale, això és el que estàvem ara comentant, vale? Clar, això realment ho acabes fent, el proxy aquest l'acaba configurant la persona que té l'internet a casa, tant pot ser el que tingui el Supernova, com pot ser un usuari final. O sigui, jo per exemple a casa estic com a usuari final i em connecto a un supernode i jo puc oferir internet si vull, o muntar un proxy allà i que la gent passi a través del proxy. O el supernode poder muntar, però això ja és indiferent de com es munta la infraestructura. Vale. Com hi puc col·laborar? Vale, pues, bueno. Unir-se a tant en particular a les empreses, bueno, com hem estat comentant abans. El tema de la xarxa, doncs clar, com més alts siguin els edificis, doncs més punts d'accés o més avantatges hi ha perquè les altres persones s'hi puguin connectar. Val? Intentar utilitzar llocs més comuns i aportar tot el contingut, doncs, que cadascú hi vulgui aportar. Val? Doncs com portes a internet, com tots els serveis aquells que hem comentat abans, de correu, de emmagatzemament de disc, de el que es vulgui. Val? Preguntes més freqüents. Val? De qui és de Gifi? Val? Pues Gifi és això, és dels usuaris, no és de dir, oh, jo m'he connectat a Gifi, però no sé. Gifi, si tu estàs connectat a Gifi, tu ets Gifi. O sigui, no hi ha ningú darrere, una empresa, una institució, un d'allò, són tots en general. Val? Però l'únic organisme que hi ha darrere és la Fundació. La Fundació de Gifi, sí. Això sí.
Qui paga Gifinet? Pues bàsicament els usuaris que munten el servei i les infraestructures, que és el que us comentava abans. Vale? Si jo vull muntar un supernode perquè se'm connectin els quatre amics del costat, pues serem aquests quatre millor que muntarem l'infraestructura i que serem els que pagaran tot. Vale? Quin cost té Gifi? Pues bàsicament el preu del material i les coses aquestes. I llavors en funció dels serveis, doncs el que cadascú vulgui pels serveis. Si són serveis d'internet, doncs ja el que es vagin impactant. És a dir, no és allò que dius, no és una cosa estàndard. En funció de cada lloc, doncs les coses es pacten, val? Amb les persones que allà. Quines quotes periòdiques? Doncs clar, en principi per la connexió de la infraestructura no tens una quota periòdica. O sigui, es paga la infraestructura i un cop està pagada, fins que no hi hagi reparacions o no s'hagi de fer res, no s'ha de pagar res. Val? És el que es deia, que l'avantatge d'aquest del projecte és que la infraestructura ja està pagada, per tant, connectar-se a un supernode és gratuït, perquè la infraestructura està pagada, no s'ha de pagar. Val? Val. Preguntes més freqüents. Pot descarregar música i d'això? Pues, clar, poder pots, sempre i quan has de trobar pues, el tema del servei, que estigui obert, que qui hagi muntat, si realment són serveis tot això, és anar a buscar qui té el servei i qui te'l pot oferir. Val? En cas de que, pues això, en cas de que no funcioni, pues, clar, no hi ha ningú darrere, val? Són voluntaris tots, val? Per tant, si ha patat una antena o s'ha caigut la llum un dia en una hora, pues, fins que aquella persona, la responsable, pues, no hi pugui accedir o no té lloc, pues paciència, val? Perquè no som una empresa, no tenim, o sigui, treballem, som voluntaris i intentem fer-ho, cadascú té la seva vida, i però dintre del que es pot s'intenta fer les coses lo abans possible, val? I s'intenta que el projecte pues, tiri endavant per aquí. És a dir, tampoc no es passem una setmana allí perquè l'ha saltat la llum i el tio que té allí pues, no vol donar la llum. Pues, no, val? S'intenta anar el més ràpid possible. Val? Podem saber? Bueno, el tema de les xarxes lliures, obertes i aquestes coses. Que el tema d'internet, bueno, un altre cop, és bàsicament el que hem estat parlant tota l'estona. És bueno, és una mica anar repetint una mica el tema de qui té internet, qui accedeix, qui... Més o menys ha quedat clar tot el tema aquest, algú té una mica de pregunta? És que això està preguntat d'una manera i preguntat d'una altra perquè s'intenti entendre la filosofia aquesta, val? Que realment l'internet és d'algú i t'has d'acabar connectant amb aquelles persones que donin a l'internet. És legal? Bàsicament les coses aquestes que això de compartir l'internet, però a vegades dius, ostres, és que això no sé, potser no és legal, no sé què. Pues sí, és legal, val? Es pot fer, hi ha, a través de la fundació pues, hi ha els ISPs, que són els temes aquests dels proveïdors, per dir-ho d'alguna manera, d'internet. També el tema de les antenes, val? També hi ha el tema que diu, oh, és que jo soc d'una comunitat de veïns, però els veïns no diuen que no em deixen posar l'antena perquè no sé què, no sé quantos. Pues, bueno, al principi estàs protegit per la llei de les telecomunicacions i tu realment l'únic que permets, és dir, tu l'únic que has de fer a la comunitat de veïns és notificar de que fiques una antena, com podria ser una parabòlica, com podria ser la de la tele. Vale? Lògicament, com millor t'hi portis amb els veïns, millor. Val? Per tant, sempre és bo explicar què és el que es posa, per què es posa, per què serveix, i que no cal ficar una antena per cada veí, sinó que podem ficar una antena per tots els veïns. Val? No, això també
per explicar-ho a vegades, doncs si a vegades, oh, jo tinc problemes amb la comunitat de veïns i no saben com d'allò, però jo no sé, no tinc molt clar com explicar-ho, doncs podem posar en contacte amb nosaltres i nosaltres doncs, podem mirar de fer un dia que fem una reunió d'escala, doncs, intentar accedir a algú i poder-los explicar una mica el que és el projecte i què implica doncs, l'antena allà, vale? Però com a caire informatiu, el tema de que l'antena en principi no s'hi haurien de poder negar, vale? Per poder-la ficar. Aleshores, coses com es passen les cables cap a baix i com després de la comunitat, cada comunitat té la seva, els seus percals i es poden muntar de diferents maneres, però bueno. I el nivell de potències d'emissió i tot això? Un mòbil amb menys cobertura, quan tens una o dues ratlletes, emet molta més radiació que una antena d'aquestes. El tema de les persones radiosensibles, que tot el tema aquest, nosaltres estem treballant a 5 GHz, val? I a 5 GHz, a la que tens una paret, pràcticament t'has perdut la senyal, i a la que en tens dos no hi ha ni tutia, val? Allí no hi ha senyal que valgui, val? Encara que tinguis la troncal allà enfocada i d'això. Emet més el router del wifi del veí de baix o del veí del costat que l'antena aquesta. Després, les antenes aquestes són direccionals, o sigui, estan a dalt al terrat i no afecten, a, és a dir, no xoquen contra un altre veí, mm-hmm. Val? Per tant, s'encaren entre elles i allí no... I el de l'àtic que es podria arribar a queixar com a molt el de l'àtic, és que li passi, quan passa ja al terrat, pràcticament no té ni cobertura. A més, amb els mòbils, si sí, té un d'aquest que té, ara hi ha mòbils que tenen doble banda, de 2.4 i de 5 GHz. Agafes amb el mòbil i te fiques allà i fas la captura, a veure si trobes la wifi de la troncal. Pràcticament en pocs llocs trobaràs alguna de cobertura, alguna, ja et dic. Però bueno, que radiofanàtics d'aquests ne trobaràs a tot arreu, això sempre. Emet més el microones, emet més un fluorescent, emet més el minipímer quan estàs vedent amb els motors, o sigui, emet més tot això que una antena d'aquestes. És a dir, l'antena aquesta realment te podria arribar a afectar si estiguessis aquí així i te fos tu aquí darrere. Llavors sí, clar. I hores. I t'hauries d'estar a ser unes quantes hores. Si no és això, afecta més el motor del minipimer quan l'engegues i la radiació que fa allò quan li estàs fotent el minipimer, hi ha el microones, que qualsevol antena d'aquestes. I és això, hi ha de tenir en compte que això va al terrat i com a molt el que es pot arribar a queixar és el de l'àtic i perquè segur que té telèfons inalàmbrics per casa, que allò emet molt més que qualsevol cosa d'aquesta. A més, amb les freqüències, a freqüències més baixes afecten més que a freqüències més altes, val? I això estem treballant en freqüències altes, no estem treballant en freqüències baixes, val? Com més baixa, més penetra la radiació, val? Per tant, són més nocives les de 2.4 que aquestes. Hi ha un vídeo del Kekikom que explica tot el tema de les radiacions i tot això, que és ell, i ho explica, diu, amb el mòbil, això treballa quan treballes amb el mòbil per parlar, em sembla que treballa 433 o així, 433 MHz o alguna cosa així, que lògicament és molt més penetrant que això que treballes a 5 GHz, i treballant així, a la que fas així, ja separant això ja talles l'afectació, una brutalitat. És a dir, només d'estar així, estar així, ja el que te podria arribar a afectar és molt menys. Imagina't si el tens a 5 o 10 o a 15 metres com està la d'aquí Reus d'altura, saps? Vamos, dir, si arriba a algú encara és gràcies. El tema de com trobo algú, pues, dius, ostres, com me puc connectar, com fer-ho, pues, bàsicament tenim els fòrums de Giphy, les llistes de Giphy, i en el cas d'aquí Reus, val? Podeu connectar amb nosaltres aquí a Hacklab Baixcamp. Val? En cas de Tarragona, pues, els de TGNU, en el cas de Vilaseca, podeu ser els de Vilaseca, ara. I diria que ja està. Ui. Això.
On puc comprar el material? Val? Pues el material, bàsicament, teniu aquestes webs, la Cidal Wireless, no, que aquests són on nosaltres comprem normalment, val? Que la Wireless, l'Enshop o Shops. Es poden comprar a Amazon, a AliExpress, hi ha 200.000 llocs, val? Però bueno, nosaltres habitualment sempre les comprem en aquests llocs. I ja està, i aquests són... Ja està. Dubtes, preguntes, qüestions? Si estàs interessat en poder connectar, contacto amb vosaltres i feu una prova? O... Sí, necessitaríem saber en quin lloc estàs, vale? Llavors en funció del lloc on estiguis, a veure si tens visibilitat, i si hi ha visibilitat i tot és correcte, doncs llavors miraríem de compressis l'antena correcta, que són, bueno, són aquestes bàsicament les que fem servir ara, o podrien ser, depèn del lloc, podem una més petita també serviria. Ens pots enviar la xinxa a Google Maps i així almenys mirem la vista de perfil, a veure si seria que ens hi ha, i si ho és, però no ens hauria. Llavors s'hauria de pagar l'antena i caure, no? Lo que tu, clar, la part teva de casa teva només. L'antena, el cable i després el micròtic o un router a baix o qualsevol cosa, perquè després tu a dintre a casa t'ho puguis gestionar d'alguna manera, saps? I si és una comunitat de Vic, hauria d'estar a la ràpida? Bueno, jo ho estic muntant a casa i el que faig és de dalt a rato baixo a casa meva i de casa meva reparteixo. També pots, com a lloc ideal, als ulls de l'ull de l'escala de l'ascensor. A dalt de tot, a l'ull de l'escala, doncs, si tens tot el canal allí, o els ulls de, o les deixa de llum. De l'ascensor. Mm. O, bueno, o ficar el router a l'ull de l'ascensor. Llavors d'allà doncs, anar distribuint cables als diferents pisos. Saps el que clar, això va en funció de cada infraestructura. Allò dius, pues mira, pues pel lloc on estàs tu, pues és millor passar pel pati de llums i es podria ficar, pues per exemple, si dius, ostres, pues som tres veïns, pues amb tres veïns amb una cosa d'aquestes, agafes amunt, aquí l'enxufes l'antena i a cada un d'aquests un cable de cada veí i llavors a dintre de cada veí pues li pots ficar un repetidor wifi o qualsevol cosa i solucionat. O ficar al pati de llums, que emeti wifi dintre del pati de llums i que d'allí s'hi vagi connectant. Clar, tot va en funció una mica de cada infraestructura. La cosa mensual seria l'accés a internet, que seria... sí, bueno, en aquest cas tindries el primer any no hauries de pagar res. En el segon any, doncs, a la millor trobes algú que accedeix a l'internet gratis, val? I dius, doncs mira, jo pel que faig servir, doncs ja em serveix. També és possible que al ser gratis s'hi connecti molta gent i allò vagi a petar, però també vagi lent. Val? Llavors dius, pues no, però mira, prefereixo. Depèn, depèn de la persona que ofereixi el servei. Clar, llavors és parlar amb la persona que ofereix el servei i el que vulgui... Clar, els proveïdors són les mateixes persones que estan dintre del projecte. Sí, però de moment no estan connectades a dintre la xarxa de Giphy. En el moment que una d'aquestes s'interessi i es connecti a Giphy, doncs, per exemple, dius Ono o Gestel o jo què sé, la banda o jo què sé, la que sigui, digui, doncs m'interessa connectar-me aquí a la infraestructura, es connecta i llavors des d'allà pots contractar directament amb ells. En cas de que no apareixi cap proveïdor de serveis, seria qüestió de contactar amb qui dona el servei i dir, pues, bueno, pues a veure quin és el preu que ofereix. Actualment, ara és ton pare d'això. Perdó, Òscar, ja. Tu heu parlat abans de Rife? Sí, hem parlat al principi de tot, de què era el projecte, de... Clar, la idea de Gifinet és... Bueno, ell és de Tegeneu, de Tarragona. Em dic Edgar i vinc de Tegeneu, de Tarragona. I estic involucrat juntament amb l'Òscar i amb el Jordi en el projecte de Rife aquí. Ens hem juntat tots i ens diem que hi ficam, suposo que els productes catalans.
No, això no, això no, perquè no ho he ficat. Perdó. Bueno, no, no, no passa res. I ficar, sí. Com que són diversos col·lectius i ens hem unit tots amb l'objectiu de promocionar la xarxa de Guitinet al Camp de Tarragona, ens hem decidit denominar-nos d'alguna manera i d'aquesta manera i ficar. Llavors, el que dèiem, referent a la pregunta de què passarà al cap d'un any, no, del servei gratuït de RIFE, aquí hi ha diverses possibilitats. Una, la primera és que com que el projecte inclou dues línies ADSL i una línia via satèl·lit que donaran servei als usuaris de RIFE, i això està pagat durant l'any que dura el projecte, els usuaris són lliures d'escollir, de decidir escollir pagar-ho entre tots els que estiguin involucrats dintre el projecte. Llavors el cost realment seria mínim. Si tots no és possible posar-nos tots d'acord, doncs bueno, si es poden posar d'acord per zones, no? Dic, escolta, els arreus, decidim contractar una d'aquestes ADSLs, o una fibra, o dues fibres, i la parem entre tots i ho compartim entre tots. Això seria una altra opció. I la tercera, que és una mica el que explicava l'Òscar, és buscar un proveïdor dintre de Guitinet, que sí que n'hi ha. Hi ha operadors que són autònoms, són persones com nosaltres que s'hi dediquen. El que ve tenim Líquer, sí, que és un company nostre, que ell està donat d'alta com a proveïdor d'internet. Llavors ell té contractat un servei amb una empresa, que em sembla que és una de les poques, no recordo com es diu, que permet revendre el servei, per tant pot oferir aquest servei d'internet i pot oferir, pot revendre'l, com si diguéssim. Després, les altres dues primeres opcions seria l'autoprestació, és a dir, doncs, queda entre naltros, no és, és un particular que contracta una línia d'internet i decideix, doncs, resulta, si som veïns, doncs, entre nosaltres 4 o 5 doncs, ho paguem i continuem ells. L'avantatge amb això també és que a vegades no estar dintre la xarxa no fa falta que siguem tots de Reus. Millor dius, pues, són dos de Reus, dos de Tarragona i quatre del Mosté. Dius, pues, mira, amb això ja ho fem, saps? Amb això paguem una sola i entre tots ens connectem i ja està. Val? Això és l'avantatge de que abarques més territori i pots abarcar moltes més persones per poder involucrar-se en el projecte. Al cap i a la fi, Guitinet es tracta es basa en els comuns, no? En dir, doncs, tots entre tots muntem la xarxa i tots entre tots se n'ocupem de mantenir-la. I de la mateixa manera, tots entre tots ens podem preocupar de tindre una millor connexió o pitjor. O de voler pagar menys per un servei que realment, doncs, bueno, jo penso que estan abusant molt a les preses. Clar, si compares el cost anual d'una fibra amb el que val el material per connectar-te a un supernova o inclús per tu ser un supernova i connectar-te a un altre, no? Un tornat com cal, què valen unes antenes? I material, 180, 200 euros, això en un any ho tens més que amortitzat. Sí, s'ha de mirar sempre com una inversió inicial. No? Clar. Hòstia, és que són, per dir, vam muntar una torre que fa no sé quant, el cable que té que ser no sé què, les antenes han de ser grans i me gasto, feliç, 500 euros. Saps que és una inversió i mare de Déu, que fallin aquests catxarros, algú està en té cap passar, no? Poden fallar com qualsevol cosa, però tu has de mirar com una inversió i ràpidament amb les quotes que et demanen avui per fibra, de ser, de el que sigui, o amortitzes, o... És una mica de filosofia, és una mica no la inversió de cop que has de fer, sinó el poc que tardes a amortitzar. Això és bastant bé. Bueno, i que funciona, i que va bé. A Valls hi ha 150 persones connectades i estan funcionant. Molt bé, però sí. Sí, sí. I entre ells es comparteixen una línia de fibra de 300 metres. Jo, per exemple, a Valls el que tinc és una casa pla, que allí no, com que hi soc poc, tinc a ma mare, la connecto allà i faig un nou VPN des del pla a casa de ma mare. I agafo l'internet de casa de ma mare a través de la infraestructura. És una altra manera. El que m'ha costat? Les dues antenes. És a dir, bueno, realment són tres antenes, perquè he hagut de fer la troncal,
i després l'antena de casa de ma mare. Però que ens serveix també la del Pla, ens serveix que ara començarem un projecte per poder connectar tots els d'allà al Pla, llavors tots els d'allà es podran connectar a aquella infraestructura que ja està pagada, que ja l'he pagat jo al seu moment, i llavors dic, pues, què s'ha de ficar? Pues ara un màstic, no sé què, no sé quantos, pues mira, el que es faci ara de material per poder connectar els altres, pues mira, quants seran? 4, 5, 8, 10, pues pam, tot això ho repartim entre tots, i saps que l'enllaç està bé i és viable, i porta 2 anys que l'enllaç no ha caigut i està perfecte. I sempre que vaig, sempre tinc internet i el que necessito. No sé, jo tinc un cas similar. Amb vostè jo hi tinc una casa i a un quilòmetre aproximadament hi ha una masia on hi viu una persona. Internet era totalment inviable perquè no arriba ni cables de telèfon, connexions satelitals, bueno, o poden ser cares o són molt lentes, no tens la possibilitat. Vaig posar les antenes, l'home està encantat de la vida, me la fa internet a casa i tot va bé. Ara que hem muntat el Supernode, passarà a ser un client de Wi-Fi. En el meu cas és una mica similar. La família té una finca a la Selva del Camp i vam decidir muntar una troncal fins a Blat, fins a Valls, per poder tindre internet. I bueno, pel pas del temps, com que era un Supernode, doncs s'han acabat muntant. Hi ha una altra troncal contra el Morell i hi ha una sectorial que dona servei a 2 o 3 finques més de patir per la zona. És a dir, que comencen petites coses sí, i acaba sent una malla. Sense donar-me en compte, en un any i mig, doncs allò ha passat de muntar allò per tenir internet a la finca a que, a més, no, és zona de pas per molta altra gent que està disfrutant d'aquest servei. No? Això és el que dèiem abans de xarxa oberta i lliure. O sigui, si tu connectes a Gefi, és perquè els altres, si volen connectar, els hi deixis el pas per poder-hi passar, saps? Bueno, i per fer xarxa. Vull dir, és una cosa amb l'altra, perquè si tu et vols donar d'alta a Gifinet, tu el que faràs serà... El primer pas és crear-te un usuari a la web de Gifinet. El segon pas és crear el nou... Sí, això tinc... mira, aquest el tinc mig fet. Això ho podem veure. No, tinc la presentació... no està acabada, però la tinc. Clar, quan tu a la volta de Gifinet hi ha una eina que et dona les distàncies als supernodes més propers i veus la topologia del terreny també, perquè clar, has de tindre visibilitat. Llavors, quan tu decideixes quin és el supernode més òptim per distància i topologia del terreny, dius, vale, m'he de posar en contacte amb aquella persona. Doncs tu li escriuràs un mail, aquella on estarà, quedareu, us trobareu, parlareu. Ell compartiu experiències, vull dir que es tracta d'això també. No és, escolta, truco aquí, venen, m'ho posen i au. Es tracta de compartir i de conèixer gent. Bueno, aquí hi ha el tema del registre, això que estava contant ara a l'ECA, de com fer el registre, val? Bàsicament, doncs, bueno, davant aquí la... No està acabada aquesta presentació, però bueno, almenys la primera part sí està feta. Val? On puc connectar-me? Bueno, identificar el lloc, val? A la zona de mapes, val? Un cop t'has registrat, a la zona de mapes, val? I vas a buscar, doncs, bàsicament, una estrella d'aquestes, on vegis moltes persones que s'hi estan connectant. Val? Llavors allò implica que ja és un supernode on t'hi puguis connectar. Val? Llavors doncs, bueno, vas a buscar a nodes, val? Busques la zona, val? Acabes amb la ciutat, val? Llavors aquí quan entres ja dius, pues, bueno, dintre de cada una de les poblacions, pues, ja t'estan indicant quines són les antenes que estan muntades. Val? Llavors un cop entres dintre de la que dius, ostres, però aquesta és la que m'interessa perquè aquí si tothom s'està connectant, val? Aquí ja tens l'enllaç de la persona, val? Per vosaltres com us doneu d'alta, fica un correu electrònic. Val? Però aquí veus que hi ha també. El què, perdó? El supermercat de Reus, que hi ha el carrer. Correcte. Llavors, allà apareix el contacte, no sé quin contacte hi ha aquí. Sí, el propietat que tenia jo és molt bé. Bueno, no sé, me sembla que el van canviar, no sé si al final, no sé quin és al final. Però bueno, en principi, algú respon, tu envies allà, algú respondrà. Quan hi ha